Molt bon inici d'any a tothom. Avui us porto la primera ressenya de l'any, que s'ha de fugir era el més vell que teníem de Marta Marín Domine. Què dir d'aquesta obra que he de començar dient que m'ha sorprès perquè del que jo vaig llegir aquí darrere jo pensava que em trobaria una novel·la. I després no he sabut classificar realment què era, perquè m'ha semblat que hi havia una part molt assagística, com inclús de reflexions, de diari personal en alguns moments, tot això sí, per reflexionar dels temes que ens deia la contraportada, és a dir, la memòria històrica, apareixerà el fet de l'exili, de com va viure el seu pare, perquè aquí hi ha molta vivència heretada en aquest llibre, de com va viure el seu pare l'exili, se'ns explicarà una mica la seva història i, a més, això s'intercala amb el fet d'errar entès com a vagar pel món, com a, per exemple, exiliar-se, no? I com, en aquest cas, la veu que sembla la de la mateixa autora, ens explica la seva necessitat de moure's pel món perquè no se sent arrelada totalment a un lloc concret, sinó que té una necessitat com d'anar variant de lloc. No sé, m'ha semblat com molt interessant com a idea principal, sí que és veritat que m'ha sorprès i que jo m'esperava una novel·la i per tant no és el que m'he trobat en aquesta lectura. Això sí, s'ha de dir que està molt ben escrita i he de confessar-vos que aquest matí, abans de fer ara aquesta ressenya, que us pujaré en uns minuts, clar, ja l'estàs veient, si ho estàs mirant ara, així que, bueno, en fi, no importa, ja no fa uns minuts, ¿vale? M'he informat perquè volia donar una informació més ben treballada sobre aquesta obra i m'he mirat una entrevista dels Matins que va fer l'autora el 2019, al juliol. M'ha semblat molt interessant veure el seu punt de vista perquè es parla de molts temes, no? Començant per les vivències en els camps de concentració, com la Primera, la Segona Guerra Mundial, i una cosa que crec que és molt important i que jo ja anava a dir en aquesta ressenya, que és que si és veritat que jo estava una mica perdut llegint, entenc que aquest llibre a Catalunya tingui molt d'èxit, perquè si us fixeu, jo tinc ara mateix aquí a les meves mans una 7a edició, això és una borrada. De fet, va fer 5 edicions en 7 mesos, i crec que això és, i ho reafirma ella, perquè el tema de la guerra civil, de la postguerra, de la vivència de l'exili, agrada molt aquí i agrada llegir per tots els fets històrics que han passat. I no sé si l'heu llegit, què us ha semblat a vosaltres? Ja us dic, a mi m'ha deixat una mica que no sabia per on parar, però sí que és veritat que com a idea principal crec que està ben pensat i està ben treballat. I no sé, m'ha agradat molt com reflexiona l'autora, perquè quan m'he mirat l'entrevista he acabat com de lligar caps d'alguns successos, d'algunes imatges que hi ha aquí que són molt poètiques i crec que escriu molt bé, la veritat. Així que ja està. Aquesta és la meva ressenya, traieu vosaltres la vostra pròpia conclusió i ja em direu què us ha semblat, si l'heu llegit, si no l'heu llegit, si el teniu a la llista de pendents, etc. Adeu!